cosa que no havia fet el nòvio, ni de la nòvia, us informem que aquesta senyora va tindre el plaer de parir el nòvio. I jo de ficar la llaureta. I ara que ja els nòvios estan a punt d'arribar, falten uns minutets, volem fer un brindis amb aquells que no us l'hagueu acabat encara, perquè ja us he vist encara de set. Però tranquils, tranquils, que ja ho heu pagat mal. Bueno, farem un brindis, eh? Aquí la meva senyora i jo, per donar-vos l'agradeciment, vale? Per tot això, vale? Per haver vingut aquí. Per haver vingut aquí. És que ella té estudis i jo m'he quedat content del pany. Bueno, amb qui li toco, fa els vostres. Tres mesos i casar-se, tot procedent i
esperem al quinze per cigar-lo, també, que aquí no es pot fumar. Que no, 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 no. Però és que si surto d'esta plaçada ja estem a un bon dia avui. I com va la pare? No ho sé, som estem d'una crisi dels dos anys, saps? I ara se fot a Barcelona, que li ha de fer un culo i... Si no, si no ho sé, no sé què passa. Però bé, parlant de Barcelona, que no fot la Barça avui? Hòstia, sí que pot que tu Barça tants dies fot la Barça. Com serà que no li agrada el culo? Què passa, no? Ajuda'm a agradar-me.
Mira que
Serà un guàrdia aquesta, eh? Què pot passar amb el xiquillo? Encara que a mi em queda molt millor. Perquè aquest estil s'ha deixat de portar. Però que la veieu? Per exemple, que porti un sac. Silenci. Ui, xavalet, la porta.
de noia al coix. Molt de guapo.
Que passa... Bé, és una tonteria.
Què hi feu aquí? Res, que el pròxim no val res, ni m'ho he de jugar. No ho digues davant de l'Eulàlia, almenys no. Deixa-la, que s'expressi com un cop. Total, jo ja n'estic fins al combo d'aquesta fantàstica boca. Tia! Que tonta ho fas veure! Què fas que ha deixat el secament? Què? Thank you.
Thank you.
el tema de les cartes? Si he fet tot el que he fet ha estat per mi. Vull dir, per vosaltres, les meves dos filletes. I ara, si no m'has de dir res més, surt del mig, que tinc un negoci que tancar. Però de quins negocis estàs parlant? Què m'estàs contant? Bé, que fa no podràs fer res al respecte. Seu! Mira, nena, perquè tu puguis continuar estudiant i gastant a Tietxe i a Montse, es necessiten diners. I clarament, els negocis que estic fent són per guanyar-los. Amb la unió de tres germanes i aquest riquet, no com l'altre. I què li passava a l'altre? Era mort de gana. I per sort no el vaig poder treure de sobre amb unes calcetes teves. Unes calcetes meves? Sí, unes calcetes teves van ser de donant per a que el deixés i tornés aquí per a casar-se amb aquest ricatxo. Ara que ja s'han casat, la meitat de les seves terres passaran a ser nostres. I amb el temps es vendrem i ens aprofitarem de la seva confiança per a tenir-les totes. I ara, si no m'has de donar les gràcies, deixa'm passar amb el criadet. Ah, no, no. No te'n sortiràs amb la teva. No, em faci riure. Tu no pots parar res. Perquè mai no has fet res. Estaves parlant a la mare? Suposo que no li has dit res sobre les cartes. Veig que sí. Aquí, Gisela! A veure, clar, vine per res. Tu estimes l'Eduard i estàs embarassada? No! No, què? No estimes l'Eduard o no estàs embarassada? No estimo l'Eduard i no estic embarassada. Però d'on m'has tret això? Ai, i ara és quan ja t'has explicat. Deixa'm el mòbil. Però què passa? Què està passant? Ai, no, res, deixa'm, li dic una trucada important. Tu no has d'anar a tallar el pastís o... Bueno, me'n gastes, por favor. No. Mira, hay unos medios que hace, faltando un momento, ¿qué es?
Gisela, vas explicar, pobreta, que està molt trist, eh? Per no seguir tres cartes de sa germana, i que sa mare de la Gisela, pobreta meva, l'ha embolicat tot. Com s'està liant la droga, tu? Però molt, eh? Thank you.
tenim un nou soci del Barça!